Bon vespre a tothom. Avui l'Ateneu s'honora de commemorar el centenari de Montserrat Abelló, que va néixer el 1 de febrer de 1918. Fem l'acte pràcticament un mes després de l'aniversari rodó, però en aquesta setmana que celebrem també el 8 de març, el Dia de la Dona, crec que valia la pena vincular una persona com Montserrat Abelló, una poeta, traductora, escriptora i feminista, com es definia i com d'alguna manera va lluitar des de la poesia i des del seu testimoni vital, celebrar doncs, aquest 8 de març vinculant-ho amb la figura de Montserrat Abelló em semblava molt adequat. Per fer-ho hem comptat amb la col·laboració, i no vull deixar-ho pel final, sinó dir-ho des del primer moment, de la Araceli Bruc, una persona que va conèixer i va treballar amb la Montserrat Abelló en el grup d'escriptores del Comitè d'Escriptores del PEN, una entitat, el PEN, que l'any passat va celebrar 95 anys i que divendres també celebra el seu aniversari, aquests 95 anys, amb un acte públic. Com deia, comptar amb l'Araceli ha sigut doncs, vital per aquest acte d'avui. Li vull testimoniar el meu afecte i el meu agraïment per la seva generositat, pels seus contactes, i per això jo avui i li he dit que només introduiré a l'acte, jo crec que el pes l'han de portar elles, les persones que van conèixer i que van tractar i que han estudiat i que han estimat a Montserrat Abelló. Breument doncs, volia assenyalar la vida plena i impressionant d'aquesta dona que va morir als 96 anys, que va, com tota la seva generació, va quedar marcada per la guerra civil i per l'exili, on va estar 20 anys, que de fet no va començar a publicar fins al 1963, el seu primer llibre, i que curiosament per la cultura de l'època, ja des de molt jove, quan en aquella època doncs, el francès era la llengua de cultura i la llengua que coneixia tothom, ella coneixia l'anglès, també perquè va viure a Londres, evidentment, va aprendre de molt petita vivint a Londres, i això li va permetre ser un autèntic pont entre la literatura catalana i la literatura anglesa o la literatura d'expressió anglesa. Ella va traduir la literatura feta en anglès i alhora va traduir a l'anglès la literatura feta a Catalunya. O sigui, va ser una autèntica nostradora en llengua catalana i també alhora exportadora de la literatura catalana al món. Avui, doncs, per recordar-la, tenim a tres persones que en primer lloc en aquest acte, que a més l'hem dissenyat d'una manera coral i una manera doncs, que sobretot tingui molta importància el testimoni d'aquelles persones que van conèixer Montserrat Abelló. Comptem amb la Laia Noguera, poeta i persona que coneix bé l'obra de Montserrat Abelló. Comptem també amb l'Esther Pou, filòloga i professora de Llengua i Literatura, que està treballant en les relacions intertextuals entre Montserrat Abelló i Sílvia Plath, que és una de les autores que ella doncs, més estimava, més la va influir i que va traduir durant la seva carrera. I, evidentment, doncs, amb l'Araceli, actriu, dona de teatre, membre de la Junta de l'Ateneu, que ens parlarà de l'experiència del Comitè de Dones i que donarà testimoni, presentarà i donarà peu a un grapat d'antigues participants d'aquest comitè que s'afegiran en aquest homenatge llegint alguns dels textos de Montserrat Abelló. Jo he dit que no vull cap mena no vull protagonisme en aquest, i menys en la setmana del 8 de març.
Tots els que ens creiem feministes hem de commemorar aquest dia, però crec que els homes hem de deixar que almenys aquest dia no explicar, només faltaria explicar el feminisme a les dones. Però sí que volia llegir un poema de Montserrat Abelló. Poetes estimats, estimades, en les llargues nits, quan lentament m'acuiten les diàries certeses de dolor i solitud, i el regust agre de la fruita macada, obro els vostres llibres de mots espaiats i la vostra solitud m'acompanya. Cors abocats sobre el meu cor, sou només paraules poderoses, certes com la pedra i vives, tanta cobejança en tinc que en sóc avara. Gràcies. Quan vulguis, Laia. La Laia ens parlarà de l'obra, no? De l'obra poètica, de la Montserrat Abelló poeta, oi que sí? Sí. Doncs sentim-la. He escrit algunes reflexions personals sobre la poesia de Montserrat Abelló i us les compartiré. És més un compartir des de la meva experiència personal. Per resumir-ho amb un grapat d'adjectius, per mi la poesia de Montserrat Abelló és honesta, viva, potent, valenta, compromesa, directa, il·limitada, lliure, aparentment senzilla i punyentment humana. Els seus poemes són oberts d'imatges diàfanes, prou vagues i subtils perquè un pugui trobar-s'hi fàcilment a si mateix. Són universos vius, vibrants, immensos. Emergeixen d'una voluntat de dir les coses pel seu nom, de descobrir allò que sembla amagat a una mirada vana i de construir un món més ample i lliure en què hi hagi lloc per a tothom i s'escoltin amb tendresa els gestos diaris i les coses aparentment petites que solen resultar ser les més grans. Montserrat Abelló va haver de fer un procés a l'hora de permetre's expressar-se amb la poesia, conquerint una forma poètica personal i prenent consciència dels grans beneficis que comporta escriure. Abelló sempre havia tingut passió per la lectura i l'escriptura i havia assajat d'escriure poemes, però no n'havia quedat mai satisfeta perquè escrivia cenyint-se a uns paràmetres tradicionals en els quals no se sentia còmode. Després del naixement del seu tercer fill amb síndrome de Down, a l'exili xilè, la necessitat d'expressió va poder més que qualsevol escrúpol literari i va ser aleshores quan es va posar a escriure transcendint els formalismes clàssics i va trobar la seva veu, aquesta veu que ens parla de tan a prop. Potser és aquesta connexió amb la pròpia veu, amb l'expressió personal més sincera i veritable, allò que pot resultar més característic de la poesia de Abelló. Al meu entendre, és una poètica que es preocupa més per la forma concreta que no pas per la global. L'interessa expressar amb claredat i concisió, basant-se en el so i el significat de les paraules immediates. I és a partir d'aquest nivell més profund que es construeix l'artefacte del poema. És la veu d'una dona compromesa amb la vida, que té els ulls oberts i no té por de mirar. I les coses que veu i viu les diu tal com les sent. La poesia de Montserrat Abelló té la qualitat d'atrapar molts lectors encara que no tinguin un gran bagatge literari. I ajuden un llenguatge accessible, unes imatges recognoscibles, unes reflexions universals i, sobretot, la voluntat d'expressar i no pas de demostrar. La voluntat de transmetre una experiència important per l'autora, sense imposar cap veritat. És una poesia humana i propera que ha substituït les formes tradicionals per la força i el sentit profund de la paraula justa, per la musicalitat de cada mot i que parla de les experiències més profundes mitjançant imatges moltes vegades a l'abast de la mà. Un tret important del caràcter de Abelló era la seva capacitat de viure en majúscules, assegurint la intensitat de cada petita cosa, i abraçant i acceptant tota la complexitat d'experiències i emocions que conformen la vida. Traslladar aquesta vida a la poesia
de manera que la poesia sigui vehicle de vivència i que el fet mateix d'escriure permeti viure amb encara més intensitat. Cada poema té un pes en la vida de l'autora, la qual convertia en poesia tot allò que li importava. Ella mateixa deia que no havia escrit mai res que no sentís de debò, que no escrivia mai perquè sí. Aquesta autenticitat traspua tota la seva obra. Una de les necessitats de Balló com a persona era comprendre els motius de les coses. Explicava que quan era petita es va encallar en les matemàtiques i en els estudis musicals, perquè va arribar un punt en què els professors no li explicaven el perquè dels conceptes i els exercicis, i com que no els entenia, en va perdre l'interès, tot i que els feia bé mecànicament. Aquest deler de saber també apareix en la seva poesia. La veu poètica sovint parla a través d'un nosaltres que es podria identificar amb tota la humanitat, inquiet i profundament compromès amb l'existència, que d'alguna manera percep l'essència de les coses, tot i que moltes vegades no sap com anomenar-la. En els seus poemes hi ha ulls que no coneixem, que escruten l'horitzó, llavis que xiuxiuegen, orelles que perceben, que matents escolten allà al fons de la nit. Abelló no es cansa d'indagar i d'anar dins de la realitat, cap a profunditats que tal vegada no es podrien considerar transcendència en el sentit religiós del terme, perquè l'autora té seriosos dubtes sobre la religiositat, però potser sí essència o veritat. De fet, a mi em sembla que la poesia de Balló és una poesia espiritual. Sigui com sigui, tal com requereixen la coherència i la lògica més òbvia, en la poesia de Balló mai no hi ha cap resposta. Viure és viure la corda fluixa. No hi ha escapatòria. Perquè Balló és la dona nàufrag que, sumida en la mar fosca, cerca surada amunt l'escuma de les grans onades, amb ulls de bat a bat oberts de cara a les estrelles. Montserrat Abelló era una persona compromesa de cap a peus i no tenia cap por de prendre els riscos que fes falta per fer sentir la força de la veritat. Compromesa amb la seva pròpia evolució personal, compromesa amb la seva família, els països catalans, el català, la cultura i la literatura catalanes, la democràcia, la justícia social. Era una dona que va treballar molt, que va tenir cura dels fills i de la casa, que va escriure, que va traduir i que va ser activíssima en molts àmbits, que va tirar endavant, tot i que moltes vegades ho va haver de fer sense cap mena d'ajuda, que va viure un exili de 20 anys i que després li va tocar viure l'exili interior i l'exili del seu fill. En l'únic poema al qual la poeta va posar títol, que es diu Retorn, que va escriure precisament quan va tornar de l'exili, i diu: com que sóc filla d'aquesta terra tan trepitjada, he sortit rebel. Efectivament, Abelló era una persona amb una consciència social, diria que omnipresent, i no podia quedar-se de braços plegats davant d'allò que ella considerava que era una injustícia. Després d'haver viscut l'esplendor i la caiguda de la República, després d'haver fruit d'una democràcia xilena que la va acollir meravellosament i que després va ser ominosament enfonsada, després d'haver viscut un retorn tristíssim a la mesquinesa i l'opressió del franquisme, després d'haver tingut l'enorme decepció de l'anomenada transició cap a una democràcia que no ha resultat ser tal, després d'estar participant amb il·lusió en el creixement de l'independentisme, els últims anys de la seva vida, Abelló continuava més compromesa que mai, portant al cor el sofriment del planeta i de tots els pobles i denunciant sense pèls a la llengua les injustícies i les irresponsabilitats dels poderosos, clamant per un món millor sense deixar de pronunciar ni una sola paraula que fos necessària de sentir dir. En els seus poemes també es fa evident l'obertura mental de la poeta, que li permetia, entre altres coses, fer lligams d'amistat molt profuns amb persones amb qui es podia portar tranquil·lament més de 60 anys. Un exemple d'aquesta obertura i flexibilitat mental és que Abelló no posava títol als poemes, perquè no en volia tancar la lectura. La seva poesia és una porta oberta que no dona respostes, i potser aquest fet és un dels motius que fa que tants lectors s'hi sentin connectats. Ella viu en el dubte, sense seguretats,
Sap que tot està en procés i que la poesia participa en aquest no lloc i no ser constants. En els seus poemes hi ha un diàleg entre l'esperança i la desesperança, entre l'angoixa i l'agraïment, entre el somni que ens construïm i la frustració de constatar que el somni no és real, i entre aquesta frustració i la decisió de prendre les regnes de la pròpia vida. Tot i la consciència dels aspectes dolorosos de l'existència, l'autora sempre mantenia un gran optimisme, tant en la poesia com en la seva pròpia vida. Era una persona que sempre va fer el que creia que havia de fer, que va passar tota mena de situacions doloroses i que sempre va trobar la força per superar-les i aprendre'n. Montserrat Abelló va ser capaç de convertir la duresa en valor i bellesa, perquè crec que en el fons de totes les situacions hi va percebre la plenitud. Per això en la seva poesia sempre hi ha un regust d'esperança, encara que moltes vegades emergeix de les dificultats i el dolor. He de retallar perquè veig que em diran que retalli, o sigui, anava a dir un poema que no ho diré, de fet potser després se sentirà. Sí, per favor. Sí, vale. Una obsessió de la poesia de Abelló és la paraula. Trobar l'expressió justa per poder dir allò que necessita dir. I també viure a través de la paraula com a creadora de la realitat. Sembla que en els seus poemes l'autora parla per ser, per posicionar-se en el món, per transformar-se, per explicar-se les coses. Parla per necessitat, perquè hi ha un excés en la vida que només les paraules poden intentar contenir, o si més no, assenyalar. Parla per tenir límits i no límits, per fer alguna cosa amb el que té dintre, perquè el que té dintre no es desbordi o com a mínim no devasti gran cosa. Les paraules poden establir una relació amb l'essència del món, encara que potser sigui a través d'allò que no arriben a dir. Abelló diu, vine amb mi a contemplar com són les paraules per dintre, a sentir el pols de les coses. A banda de les al·lusions a la paraula, moltes vegades en forma de crit, hi ha el silenci. Crit i silenci s'estimulen entre si i són necessaris per igual. Lligada al silenci també apareix la solitud. Una solitud que de vegades puny, però que també és necessària, perquè viure i escriure és una aventura personal. La poesia de Abelló és un món íntim que s'obre fora per oferir-se a la intimitat del lector, per establir-hi un joc de miralls, per ressonar-hi, per confondre-s'hi. Aquesta importància del silenci també es pot relacionar amb la curtedat de les peces de Abelló. L'autora explicava que en el procés de correcció dels poemes tendia a eliminar més que no pas afegir. Era de l'opinió que qualsevol element superflu restava força al text. Aquesta qualitat sintètica col·labora amb l'obertura de què us parlava més amunt. Per acabar, destaco dos últims aspectes. En primer lloc, es percep que al llarg de l'obra de l'autora no hi ha una evolució marcada, no hi ha grans canvis. Això no és ben bé així, perquè sí que hi ha una evolució que es fa més evident en els últims llibres, però malgrat tot no hi ha una evolució forta i això segurament es deu al fet que Abelló va començar a escriure poesia, com hem explicat abans, de gran i a causa de tsunamis vitals massa difícils d'absorbir sense recórrer a la paraula poètica. De manera que la seva sensibilitat i visió del món ja estaven construïdes. Per tant, els temes que li importaven més són fils conductors que es poden rastrejar al llarg de tota la seva obra. L'autora no datava els poemes perquè no li interessava que es relacionessin amb cap anècdota en concret. És clar que hi havia una experiència que la va empènyer a escriure el poema, però no volia que fos evident. I a més, crec que concebia els poemes com a part d'una gran obra unitària en diàleg amb tot el corpus. L'aventura era una, la de viure. I la poesia sorgia d'aquí, d'aquest corrent de vida, amb tantes ganes d'expressar-se i de compartir. I, per últim, cal tenir en compte que la tradició en la qual s'emmarca la creació de Abelló és la catalana, però també, segons com sobretot, l'anglosaxona, en especial la poesia escrita per dones. Com ja he dit abans, Abelló havia escrit des de jove, però ho intentava fer de la manera tradicional i no li havia agradat mai el resultat de les seves provatures. Quan finalment es va llançar a escriure,
poesia, ho va fer d'una manera nova, sense tenir-se cap cotilla, perquè, deia ella, no sabia fer-ho d'una altra manera. Més endavant, a finals dels anys 70, va veure corroborada aquesta manera d'escriure en Adrienne Rich, Sylvia Plath, Anne Sexton, etc. Ella ja feia temps que havia començat a escriure tal com sentia que ho havia de fer, i va ser després que va descobrir que hi havia una tradició a la qual podia remetre's. Aquesta tradició li va interessar tant que ella mateixa va voler que formés part de la literatura catalana. I en efecte, a hores d'ara, gràcies a les seves traduccions tan naturals i reeixides, es pot dir que aquestes poetes també són catalanes. En fi, Montserrat Abelló és una poeta clau en la producció catalana actual, i la seva dicció i el seu tarannà es poden resseguir en la creació de molts i moltes poetes. És una poeta que s'ha atrevit a fer sense manies el que creia que havia de fer, i tal com creia que ho havia de fer. Com deia ella, escrivia des d'uns ulls i un cos de dona, cosa que ha obert portes i paisatges sencers a la cultura catalana. Em sembla que li hem d'estar molt agraïts, perquè ens ha donat formes, paraules, sensibilitat, imatges, buits i silencis que ningú més no ens hauria pogut donar d'aquesta manera. I bueno, acabo dient que em sembla que la poesia de Montserrat Abelló és molt fàcil que la tinguem sempre a prop, que no caduqui, no? Que ens acompanyi, que ens ajudi, que ens doni aquestes respostes en forma de preguntes, que ens permetin trobar-nos a nosaltres mateixos. I bueno, acabo dient que hi estic molt agraïda, poèticament i personalment, i des de l'amistat i l'amor més profund, i que desitjo que molta gent la pugui conèixer, la seva poesia i la seva figura, perquè crec que és molt inspiradora. Tant de bo cada vegada més gent pugui conèixer i llegir Abelló. Gràcies, Laia. Mira els aplaudiments. Quan hi ha aquest plus afegit d'emoció, i de més a més d'amor, com molt bé has dit, es nota. Tens una veu molt dolça i ens ho has fet arribar molt. Ara és el torn de l'Esther. L'Esther ens parlarà de la vessant, ja l'ha presentat el Joan, doncs de la seva tasca com a traductora. Gràcies, Esther. Gràcies. Íntima, vivencial, diàfana, suggerent i rebel. Així ha estat definida la poesia de Montserrat Abelló. Així la definiria jo també a ella, a la dona, la mare, l'escriptora en majúscula, una autora que s'ha fet un nom propi, una dona polièdrica que es va emprovar una gran varietat de màscares, la de poeta, traductora, autotraductora, conferenciant, promotora literària, militant feminista, rapsoda. Si la poeta Laia Noguera ens ha passejat per l'obra poètica d'Abelló, a mi em correspon de fer-vos viatjar una estona per una de les seves facetes més destacables, a voltes indestriable de la de poeta, com és la de la traductora, la mediadora entre llengües, la segrestadora, manipuladora i intèrpret de textos d'altri. Però no puc començar a parlar-vos d'aquesta traductora sense abans referir-me al «em pregunto si escriure és passió o necessitat de sobreviure», que encapçala la invitació a aquest acte de reconeixement. Una pregunta retòrica llançada a l'aire, sense resposta. Tal vegada escriure és fer-se preguntes sense resposta. I escriure és certament també traduir. L'antropòleg català Lluís Duch afirma que si viure és parlar, parlar és traduir. Si viure és parlar i parlar és traduir, resulta evident que viure és traduir. Els humans traduïm perquè som éssers finits, però amb desitjos infinits. Traduïm, afegeix Duch, perquè a pesar de la presència constant de la mort, estem posseïts pel desig inextingible de començar sempre de nou. Traduir és néixer de nou, diu Duch. A l'interrogant que es planteja Abelló li podem seguir el rastre, qui sap si en forma d'entrellat o de mitja resposta, en la seva pròpia poesia.
Per exemple, quan escriu: el que tinc és un llapis a la mà, un paper estès davant meu i el desig d'escriure, noms plens de tendresa. O bé quan diu: som nosaltres que trasbalsem els mots. En el recull dins l'esfera del temps escrivia: tu que no t'has volgut lliurar mai el plaer dels mots. O bé quan el jo poètic afirma: a l'insistent reclam de la meva mà que escriu. I encara en un altre poema que acaba amb els versos: la ploma als dits, delit de paraules. Tot plegat, passió, delit de paraules, la mà que insistentment reclama l'escriptura, el desig d'escriure, lliurar-se al plaer dels mots, o fins i tot capacitat de trasbalsar les paraules. Em pregunto jo com a velló si aquests versos que acabo de llegir expressen passió o necessitat de sobreviure. L'espai de l'escriptura, i aquí incloc el de la traducció, és l'espai de la incertesa i, com he dit, el dels interrogants i enigmes molt sovint irresolubles. Montserrat Abelló, en la seva obra poètica, es refereix explícitament també a l'acte de traduir. En una composició inclosa a Poemes d'amor, escrivia: serà el desfici traducció de l'angoixa que m'aclapara. Abelló ho té clar. Traduir és treure de dins cap a fora, és envair espais, ocupar espais aliens i a vegades llunyans i dolorosos. Retornant a Lluís Duc, aquest sosté que els éssers humans ens veiem formats a transportar, que és la traducció de traduir, i a abocar la seva humanitat sempre més enllà, a traspassar fronteres, a emparaular allò nou que vertiginosament irromp dins i fora de nosaltres mateixos, tanco la citació de Duc. I això és precisament el que va fer Montserrat Abelló. A la vida va traspassar fronteres i va viure en diferents ciutats, seguint els destins del seu pare, que era enginyer naval, però més endavant també a causa d'un exili llarg i forçós. A la literatura, com anirem veient, també va traspassar espais foranis i fronterers. El llegat traductològic que ens deixa és amplíssim i fondós. Pel cap baix va publicar una vintena de traduccions només en format de llibre. Fou durant els anys d'exili a Xile que es desvetllà la seva inquietud artística i començà a traduir i escriure poemes de manera simultània. Quan se li preguntava si havia estat primer la traducció o la pròpia poesia, la poesia de creació pròpia, dubtava sempre i no semblava tenir-ho gens clar. Sigui com sigui, l'activitat literària durant aquells anys es produí de manera clandestina, amb intermitències i sobretot en el més absolut silenci. El retorn de la família Abelló Bofill a Catalunya l'any 60 marcarà un abans i un després. Les primeres traduccions d'Abelló són dels anys 60, recordem que s'estrenà com a poeta el 1963 en Vida diària. Va traduir alguns llibres d'autoria masculina, Joyce Howard, Andrew Tully. Totes aquestes traduccions primeres eren d'obres no literàries, de temàtica diversa, girades per Abelló de l'anglès al castellà i que responien sobretot a encàrrecs editorials. Aquesta triple condició canviarà del tot anys més tard. Són uns anys que combina la docència amb la traducció. El 1965 porta ara ja al català dos clàssics d'autores ben diverses: Un gat al colomar, d'Agatha Christie, i Sota la xarxa, d'Iris Murdoch, i a l'anglès la narrativa de Salvador Espriu i alguns contes de Mercè Rodoreda, dos anys més tard, el 67. Fins aquí no hi ha cap rastre de traducció poètica encara. Més tard entra en contacte amb el grup La Sala Edicions de Dones, on treballava la seva filla, la traductora i editora Mireia Bofill, i amb els cercles feministes barcelonins dels anys 70 i 80. Cal no oblidar que el feminisme es converteix en un dels estàndards del pensament de Montserrat Abelló. No en va, va publicar la traducció de El paper de paret groc, de Charlotte Perkins Gilman, a La Sal, l'any 82, que és una de les escriptores més conspícues de les lletres nord-americanes, i aquesta novel·la, una obra capdalt del feminisme. Durant aquest període va conèixer la poeta Maria Mercè Marçal, gran amiga i amb qui impulsà la traducció i la poesia escrita per dones en recitals, taules rodones, antologies. Atès que l'activitat creativa d'Abelló va ser acompassada
lenta i que no es va deixar enlluernar mai pel desig de publicar, després de veure la llum al seu primer llibre, va madurar com a poeta en silenci durant 18 anys més, fins que va reaparèixer el segon, l'any 81, amb Vida diària, paraules no dites. En canvi, de traduccions sí que n'havia anat fent de manera intermitent durant els anys 60 i els anys 70. D'aleshores ençà, jubilada com a docent l'any 83, ja es lliura plenament a l'escriptura. Inicia una trajectòria creativa fulgurant, que des del meu punt de vista no es pot concebre sense la trena indestriable que van teixint les seves traduccions i la seva poesia, ara ja escrita sempre en català. Així doncs, fruit del seu feminisme, la passió per la feina de traductora i el fet de donar-se que les dones escriptores no tenien referents femenins i que el cànon literari no la representava, s'entestà a traduir i a divulgar en català poetes de parla anglesa i, per tant, a omplir un buit. Fou pionera en aquesta tasca. I als anys 90 inicia un trajecte ininterromput que ja no abandonarà més. El de la traducció només cap al català o a partir d'obres escrites en català cap a l'anglès, d'una banda. De l'altra, traducció de poesia escrita amb només per dones, tret de dues excepcions comptades. Va traduir la poesia de Thomas Dylan el 1995, per tant aquí tradueix un home, i va traduir al català una obra de Gloria Montero, però que és de narracions. Però tret d'aquestes dues excepcions, a partir d'ara només traduirà poesia i només de dona. I encara he d'afegir a aquestes dues una tercera condició. A partir d'aquest moment serà ella qui decideix què vol i què li ve de gust traduir. Ho justificava d'aquesta manera, ras i curt. Deia, he traduït la poesia de dones perquè he volgut fer-les conèixer. Si no les hagués traduït jo, no hi serien. Aquest desig profund i tasca necessària de donar veu en català a les poetes anglosaxones es remunta a començaments dels anys 70 i gràcies a un viatge que va fer al Regne Unit. Allà, a Balló, en aquest viatge, deia, vam anar a Bristol a visitar el poeta i professor Toni Turull. Ens va parlar de Sylvia Plath i em va regalar Winter Trees, que em va agradar molt. Per primera vegada veia corroborada a través dels seus poemes i els seus diaris la meva manera d'entendre la poesia, perquè ella també donava importància a la força de la paraula i al seu ritme intern. Per fi havia trobat una autora que veia la poesia com jo, deia Balló, que també volia viure la vida en majúscules, tenir un marit, fills, ser una gran poeta. Teníem sentiments semblants, també de rebel·lió. La lectura del llibre de poemes de Sylvia Plath fou una trobada decisiva perquè Balló descobrí una de les escriptores que més la feu madurar com a poeta i amb qui s'agermanà literàriament. Plath fascinà a Montserrat Balló. El llibre Winter Trees, que després va traduir al català sota el títol Arbres d'hivern, publicat per Edicions del Mall l'any 85 i amb un pròleg de Marta Pessarrodona, s'acabava de publicar a Gran Bretanya uns anys després que la poeta de Boston se suïcidés en el seu apartament de Londres quan tenia 30 anys. Plath i Balló compartiren la idea que la poesia neix de la paraula en si, nua, sense embuts ni artificis, amb el seu significat profund. Les paraules que per a totes dues tenen cor i bateguen quan les diuen en veu alta. Com escriu Sylvia Plath en els seus diaris, fer poemes on les paraules tinguin una aura de poder místic, dir-les sempre en veu alta, fer-les irrefutables. D'aquí els vingué, a totes dues, l'interès per recitar els seus versos davant del públic. Plath havia fet gravacions dels seus poemes per a l'emissora de ràdio de la BBC, sobretot és conegut el poema sobre la maternitat Tres dones, que Balló traduïa al català l'any 93, i la nostra escriptora, per la seva banda, també va participar en nombrosos recitals de poesia. L'últim, crec que fou l'estiu del 2014, un mes abans de morir, al Festival de Poesia als Balcons de Riba-roja d'Ebre. A més, quan era convidada a parlar en algun acte o quan responia preguntes en les moltes entrevistes que concedia, no podia estar-se de respondre sempre tot recitant alguns dels seus versos en veu alta. En Montserrat Balló, al meu entendre, no podem separar l'escriptura de la pròpia poesia de la de les traduccions d'obres escrites per dones poetes. Dit d'una altra manera, l'escriptura de poemes en català i la traducció, sobretot des de l'anglès, però també cap a aquesta llengua, es van intercalant.
Són dues activitats que s'enllacen, ara l'una, ara l'altra, per crear un corpus poètic ric, complementari, simbiòtic. A banda d'escriure i traduir, Montserrat Abelló tenia temps per la promoció i divulgació de la literatura i del seu feminisme. El 92, en el marc del Congrés Mundial del PEN, tradueix a l'anglès i al català els treballs de tots els participants al Festival de Poesia i al recital Paraula de Dona. És aleshores quan es crea el Comitè d'Escriptores del PEN Català, del qual en va ser col·laboradora activa. Tot seguint el fil d'interès suscitat per l'obra de Sílvia Plath, Montserrat Abelló arriba a descabdellar aquest interès per altres poetes anglosaxones i sent la necessitat de traduir-les, també, de traslladar-les a la nostra llengua i, en conseqüència, de fer-les viatjar. Va oxigenar la nostra literatura i la dotar de nous referents literaris, amb una obra culminant que fa de pont d'enriquiment entre literatures. Es tracta del llibre Cares a la finestra, 20 dones poetes de parla anglesa del segle XX. Una antologia poètica, un llibre reivindicatiu, una veritable odissea, una de les obres que Abelló s'estimava més, que finalment va veure la llum l'any 1993, i on òbviament hi sona la veu de Sílvia Plath, altra vegada, però també la d'altres poetes, com Anne Sexton, May Sarton, Adrienne Rich, Margaret Atwood o Alice Walter, entre d'altres. De Sílvia Plath, en aquesta antologia, hi inclou els següents poemes: Petita fuga, Per un fill sense pare, El coratge de callar, Lesbos i Dona sense fill. Aquestes poetes les traduí per establir-hi un lligam de solidaritat, per dialogar-hi simbòlica i textualment. També per treure a relluir en català l'obra d'aquestes escriptores, fins aleshores molt desconegudes. Abelló sovint deia que la seva poesia podia agradar més o menys i que per tant no en presumia, però de les seves traduccions sí. Dels textos traduïts d'aquestes poetes tan excepcionals se'n beneficiava també ella. De fet, en la seva poesia hi ha rastres constants i ressons d'aquestes autores, de Plath sobretot, però també de Sexton o d'Adrienne Rich. Per això insisteixo tant en la necessitat de posar en paral·lel l'estudi de la seva poesia i les seves traduccions. Llegiré ara, a tall d'exemple, uns versos traduïts per Abelló de la poeta May Sarton en aquesta antologia Cares a la finestra. El poema original es diu Now I Become Myself, que transporta el català com a Ara esdevinc jo mateixa, poesia que arriba a les arrels mateixes de la identitat. Diu el poema traduït: Ara esdevinc jo mateixa, m'ha calgut temps, molts anys i llocs, he estat dissolta i trasbalsada, he dut la cara d'altra gent, he recorregut embogida, com si el temps hi fos, terrible i vell, i m'avisés a crits: afanya't o et moriràs abans de... I més avall diu: tot es fusiona ara, s'amalgama del desig a l'acció, de paraules silenci, la feina, l'amor, el temps i la cara recollits en un sol gest, intents de créixer, com les plantes. I acaba amb uns versos finals que diuen: jo, la perseguida que embogida corria, para't, para't i atura el sol. Un any després de la publicació d'aquesta antologia apareix una nova traducció de Sílvia Plath, Ariel, llibre que conté els poemes més punyents i cruels de l'autora, els escrits abans del suïcidi, i que Abelló tradueix conjuntament amb Mireia Mur. Abans havia traduït ja al castellà amb la seva filla Mireia Les cartes a mi madre, també de Sílvia Plath. I el 2006 Abelló aplega gairebé la meitat del treball poètic de Plath en el volum Soc vertical, obra poètica 1960-1963. D'Adrienne Rich i Anne Sexton també en publica dos volums: Atles d'un món difícil, d'Adrienne Rich, el 1994, i d'Anne Sexton, Com ella, traduït més tardanament, el 2011. Entremig de totes aquestes traduccions venen més llibres seus de poesia, i el 1998 és reconeguda per la seva tasca com a traductora amb la Creu de Sant Jordi. Aquest mateix any, en el seu recull Dins l'esfera del temps, amb uns versos de Maria Mercè Marçal a la capçalera, que morí aquell any, trobem un poema que d'alguna manera respon a la fusió de la feina de poeta i de traductora que Abelló també encarna, i on reivindica la força de la poesia de les dones poetes que ella mateixa tradueix. Llegeixo aquest poema. Diu: parlen les dones, la seva poesia tendra i forta,
ben poc s'aturen a escoltar aquestes veus que trasbalsades, un nou llenguatge, diuen, nascut al fons dels segles. El 2014, any en què l'autor ens va deixar, va ser molt productiu des del punt de vista creatiu. La poeta va girar a l'anglès algun dels seus poemes recollits a l'antologia Poemes d'amor, en un altre viatge de la traducció, el de l'autotraducció. 50 Love Poems va sortir en edició bilingüe publicada per una editorial londinenca, al costat de la cotraducció a l'anglès que Balló va fer també de raó del cos de Maria Mercè Marçal. A data d'avui, 50 Love Poems és l'únic volum íntegre traduït a la llengua anglesa, una col·lecció de poemes que són una reflexió sobre les relacions que hi ha entre l'escriptura, la creació i la traducció. Un exemple de relectura, reescriptura i transferència. Salto un trosset. Amb totes aquestes traduccions que he anat resseguint, i ens n'hem deixat unes quantes, tant del català a l'anglès, però a voltes també de l'anglès al català, el text fa camí cap a un espai textual diferent i desconegut, durant el qual inevitablement es produeixen pèrdues. Tot i així, original i traducció es complementen i el text traduït expandeix i enriqueix l'original, el fa viatjar. Montserrat Abelló, al costat de Carme Serrallonga i de Maria Aurèlia Capmany, se sentí responsable davant del repte d'enriquir la llengua pròpia amb obres de la literatura universal, després que la guerra i la dictadura resultessin destructives per a la traducció catalana en general i més encara per la incipient traducció femenina. La traducció els permeté, aquestes tres traductores, forjar nous llenguatges que ajudaran a reviscolar la salut de la llengua i val a dir que contribuïren a la progressiva regularització de l'ofici de traductora i a la seva visibilització. I vaig acabant. Ricard Torrents ha deixat escrit que la poesia de Balló fa fer la pregunta sobre si primer és viure que escriure. Primer la vida o primer la poesia? Viure o escriure? Es pregunta Ricard Torrents. Una reflexió que em retorna necessàriament a les paraules amb què he començat. Escriure és passió o necessitat de sobreviure? Es pregunta Abelló. Tant se val si va escriure per passió o per necessitat de sobreviure, si primer fou la vida o la poesia, o totes dues coses alhora. Deu ser inevitable que les escriptores es facin aquesta mena de preguntes, i pel que sembla els escriptors també. Kafka deia que escrivia per no morir, i a Lorca, quan li preguntaven per què escrivia, responia perquè m'estimin. L'escriptora Montserrat Roig, que va reflexionar a fons sobre l'escriptura, a Digues que m'estimes encara que sigui mentida, parla de la literatura com de l'única droga que no mata, i d'escriure per escapar de la mort, per preservar la memòria, però també per alliberar les paraules de la presó, de totes les presons, deia Roig. Havia admès que si l'obliguessin a posar en unes balances la vida i els llibres, no sabria pas què hi pesaria més. I encara afegia que escriure en català és una afirmació de supervivència i no solament literària. Com no podia ser d'altra manera, la poeta Sílvia Plath també es va preguntar com Abelló i tantes d'altres sobre el fet d'escriure. En els seus diaris es pregunta Plath: I want to write because I have the urge to excel in one medium of translation and expression of life. Montserrat Abelló, admiradora, devoradora i traductora dels textos de Plath, no hi ha dubte que va viure i escriure incansablement. Tant se val què fou primer. L'escriptura per ella, com per l'autora de Boston, és un mitjà a través del qual la vida es tradueix en paraules. Montserrat Roig afirmava que les escriptores no escriuen estones, escriuen sempre. Converteixen l'escriptura en la pròpia vida. En el cas de Montserrat Abelló, tal i com he anat repetint, escriptura equival a poesia pròpia i traducció. En cap cas són antagòniques ni independents. Tot el contrari, crec que s'alternen, fan llaç, s'autoalimenten, conviuen fins ben bé el darrer instant, potser fins i tot de manera inconscient per l'autora. Són textos poètics parits, els de creació pròpia, i textos d'adopció, producte de la traducció, tots fills materns per igual. Escriptura, a la fi, que sobreviu la mort física de l'autora i que perdura. Sens dubte, una escriptura literària, la de Montserrat Abelló, traduïda i la no traduïda, la pròpia,
que té en comú ser recer de la memòria, que ens fa més crítics, ens permet reconèixer-nos-hi, que recrea mons propers, que ens emociona, ens indueix a la reflexió, ens fa sentir i reviure el dolor, ens perdona, literatura que fa que visquem més i millor, també ens obliga a traduir constantment, com la vida. Molt bé, sentint aquestes dues escriptores i estudioses de l'Abelló, jo pensava, em venia el flash d'ella, i jo crec que us hauria considerat també filles literàries i més enllà, no? I per tant, hauria estat molt contenta. Hi ha dues coses que abans de passar a l'altra part ressaltaria i que em lliguen en el meu propi record personal de l'Abelló, una de les coses que comentaré dues o tres. Una, que n'ha parlat la Laia i n'ha parlat l'Esther, és que era una dona que donava molt valor a l'oralitat, a la poesia. A ella també li agradava molt llegir els seus textos i els d'altres, no? Ho has comentat tu quan deies això de la traducció, que agradava escoltar com sonava, eh? I això. I per tant també penso que com que hi ha hagut la part més de poesia i més de traducció, ara parlarem d'aquesta altra part més també de compromís i divulgació que qualsevol intel·lectual com compromès com va ser ella, doncs hauria de ser, jo crec, i us empenyaria a formar un nou comitè d'escriptores, perquè tanmateix va ser una llàstima i sempre que es perdés i sempre es necessita energia nova, o sigui que no sé qui per fer-ho, però us deixo aquests deures, si voleu, aprofitar-los. Una altra cosa simpàtica que tinc ganes de dir, perquè jo sóc del món de la faràndula i em fixo en aquestes coses, a mi m'agradava molt les sabates i els mocadors que portava la Montserrat. Era molt, molt personal. Jo recordo un estiu que es va comprar unes d'això vermelles, totalment, i que les portava a retaló. Ja era gran, quan dic tot això, vull dir que passava de la vuitantena. I també li agradava molt. Era molt presumida i molt curiosa, això també ho recordo, ella. I era una dona que ho feia fàcil. O sigui, si tu li venies amb un problema, el feia senzill. No tenia cap problema, aquell problema. Ah, sí? I trobo que això, ella ens va agafar a la gent doncs, més jove, i per descomptat a vosaltres, que hauria pogut ser les netes, t'ho feia fàcil. O sigui, era, la vida era més fàcil al seu costat. No? I ella tenia també aquesta vessant d'actriu que li agradava ser l'escenari de quan van fer les cartografies. O sigui que tota aquesta passió i amor que hi heu posat, ja us l'agraeixo, i ara convidaré a tot aquest estol de senyores, intel·lectuals, compromeses, escriptores, treballadores, que pugin per favor a l'escenari que les aniré presentant i parlarem una mica del comitè d'escriptores del Centre Català del PEN, que va durar, mireu, l'any que ve farà 25 anys de la seva creació i algú ja ens explicarà quan es va acabar. Però encara que, com deia Martí Pol, tot el que es mor per sempre, vostè, jo, la Soledat González, doncs hi ha coses que queden, com és aquesta memòria de la gent que escriu i com és aquells petits grans de sorra que en col·lectiu anem aportant. O sigui que us demano, sisplau, Mercè Otero, Maria Teresa Pous, Joan Abel, Josefa Conti Joc, Núria Cabré, després us aniré fent un petó i presentant-ho una a una, Neus Aguado, Tònia Passola. En aquest comitè hi havia també la Lluïsa Julià, que disculpa la seva presència, i la Montserrat Rodés, que resulta que li ha passat una d'aquestes grans aventures de la vida que ens passen molt pocs cops a la vida i és que ha estat àvia, i ser àvia és com enamorar-se. Molt bé, diré quatre coses i tothom els hi afegirà. Precisament perquè és aquesta Setmana de la Dona, precisament perquè Montserrat Abelló, juntament amb Maria Mercè Marçal, van impulsar aquest comitè d'escriptores,
penso que és adequat afegir-ho avui per retre aquest homenatge, però que per part meva i per la petita part que em pertoca dins d'aquesta casa, crec que també tenia intenció d'homenatjar aquest comitè, el propi comitè. Com ha dit l'Esther, ja ens ho ha explicat, que es va fer aquesta... o sigui, l'any 90 va haver-hi aquest recital de paraula de dona, que si no m'equivoco, a part de la Montserrat, també van traduir la Neus Aguado i la Maria Mercè Marçal. I també, com ha dit, va ser l'any 94 que en un congrés del PEN es va empènyer de crear aquest comitè d'escriptores. Aquest comitè va ser una oportunitat per una cosa que crec que va ser molt important. Jo destacaria, intentaré ser molt breu perquè m'agradaria sentir-les a totes elles, destacaria dues coses. Una de les coses més importants és que es va donar, ja que ens havien escatimat tant l'obra d'escriptores i l'obra, ja en tots sentits, no només literària, de dones, el comitè i el tornar a posar les mares simbòliques i la genealogia femenina en primera línia, jo crec que això va ser molt important per a totes aquelles literatura femenina que se'ns havia estafat en unes generacions determinades. I després va ser com un, el que avui dia em dirien un màster, allò del comitè d'escriptores, o com una mena d'universitat oberta, perquè d'allà també vam aprendre, crec, en l'intercanvi moltes coses. I una altra cosa, i crec que és adequada subratllar-la i posar-la en valor aquesta setmana, és que es va crear allò que coneixíem com sororitat, una empenyia a l'altra. No? A vegades gent de les nostres generacions hem estat disperses creant fills, fent carreres al mateix temps que feien biberons i moltíssimes coses i escrivint pràcticament en la clandestinitat o fent teatre evidentment en la clandestinitat en aquella època. No? I per tant el fet de que hi hagués un equip també volia dir que un animava a l'altre i encoratjava, i això penso que és una cosa que a mi m'agradaria posar en valor. Dit això, aquí teniu, ha passat, em sembla, la Jordina, i aquí agraeixo, abans em meravellaria, ara que veig el Xavier Motoliu de la institució de l'Any Abelló, també et vull donar les gràcies d'aquesta petita exposició que teniu aquí i que per gentilesa de la institució ens han posat. Aquí tenim una foto del que va ser aquell primer comitè, i ara elles ens explicaran com hi vam anar a parar. Hi ha la Montserrat Abelló i la Maria Mercè Marçal, a darrere la Neus Aguado, la Mercè Ibars, que tampoc és avui aquí, la Lluïsa Julià, que s'ha disculpat, i la Josefa Contijoc. Aquesta foto té història, perquè si no m'erro és del 18 de març de l'any 98, i per tant pocs mesos abans de morir-se ella. Jo crec que és del 17 o el 18 de març, i que tot, vull dir, el llibre de la Conti això ho explica molt bé. En tot cas, en aquest primer comitè, jo no hi vaig ser-hi des del començament, hi vaig ser-hi més tard, també vaig formar part de la Junta del PEN des del 98 i m'hi vaig afegir perquè era aquell segon cicle de cartografies, després vaig formar part del comitè. D'alguna manera van continuar en actiu la Josefa. Per tant, jo presentaria primer la Neus Aguado. Jo pràcticament a totes elles, menys a la Josefa, les vaig conèixer arran del comitè. La Neus Aguado és poeta, ella escriu fonamentalment en llengua castellana, però també és actriu, ja ho veureu, parla ja és actriu perquè també va fer estudis de teatre. Ella va venir de Xile, de l'exili, per tant ja compartia coses amb la Guado, que tenies 10 anys o així, no? I a més, en fi, des del primer moment va ser allà. La Neus té un estil molt, molt personal, quan triàvem les cartografies també. Per tant, les presentaré així, no? Digue'ns una... El que els he demanat a elles és que ens parlin una mica d'alguna cosa significativa del comitè, de la Montserrat, i si volen afegir una mica de pebre, sempre va bé abans d'anar a sopar. La Josefa Contijoc. La Josefa Contijoc, jo, esclar, vaig néixer al mateix carrer, vam néixer al mateix carrer, el primer llibre de poesia, ella com a llibrera, què puc llegir? Perquè ara ja no es nota, però en aquella època ens portàvem, jo era més joveneta i ella més gran, i en fi, o sigui que em sembla que era del Feliu Formosa, a més, jo devia tenir molt poc, no? Era adolescent,
i per tant sempre diem que som del lobby manlleuenc. Justament va ser la Josefa que em va posar en contacte al comitè, i d'això devia ser l'any 96, i ella crec que va fer, ella també és una poeta, a més també és Premi Creixells d'aquesta casa, també ha fet obra literària i també ha estat evidentment una persona compromesa que ha escrit sobre la Maria Mercè, i aquí crec que va estimar molt, com ens ho demostra un dels llibres. La Josefa va tenir un especial interès en mantenir aquest comitè viu, i aleshores el va renovar i ara també ens ho explicarà. Després, bueno, ja anirem parlant, la Maria Teresa Pous, també vam coincidir, no?, en aquell moment, però després més tard vas continuar fins al final. La Joana Bel era la filla de la Maria Oleart, que era també una d'aquestes altres escriptores que a la Montserrat li agradava tant i sempre tractava, no?, com una filla. Eres una filla més tu, Joana, ara ens ho explicaràs. Aleshores, totes, la Núria Cabré, ja no ens coneixem tant personalment, no?, però també és escriptora i poeta també. Bueno, la veritat és que com que sóc franca, doncs tinc menys informació. La Tònia Passola la tenim allà amb la seva melena característica, ella també ha donat classes i ella també és poeta i també ens explicarà coses. La Mercè Otero ha traduït també, és la part de traductora i coses ben interessants dins del feminisme, ja també ens ho explicarà, i a més és un motor incombustible, la Mercè Otero. Doncs noies, us dono la paraula. Comences tu, Neus, parlant-nos del primer comitè, i després la Josefa. Gràcies. Gràcies. Bon vespre, primer. Gràcies per ser-hi aquí en l'homenatge a Montserrat Abelló. I moltes gràcies, Araceli. Dir-te que sempre vas estar en el comitè, fins i tot en el primer, no? en la Junta no, però nosaltres et van anar a buscar perquè treballessis amb nosaltres. I vas treballar molt bé fins ara, continues treballant, imagina't. Encara està muntant les cartografies. La darrera va ser a la Biblioteca de Catalunya el mes passat i va ser un èxit total. Així que moltes gràcies, Araceli, per la teva feina de tots aquests anys i per el teu impuls, i perquè també ens coneixies a totes, almenys a les del primer comitè Força, i sabies com dur-nos perquè treballéssim millor. Doncs, abans d'entrar a la sala, la Mireia Bofill m'ha dit: bueno, tu has de parlar del precomitè, perquè en realitat, clar, evidentment, hi ha uns anys, molts pocs anys, en què la Montserrat Abelló i jo vam fer coses per aquest comitè, i després també la Maria Mercè Marçal, i llavors anàvem fent actes, fins i tot aquest acte que es va fer el 92, encara no ens havíem fet sòcies del PEN Club, i llavors va venir un dia i va dir: escolta'm, que esteu fent coses del PEN Club, posant a tot arreu el logo del PEN Club, i nosaltres estem molt contents, però potser que us féssiu sòcies, no? I llavors, després d'això, en realitat nosaltres ens vam reunir primer per fer l'antologia Paisatge Emergent, que era una idea que tenia molt perfilada la Montserrat Abelló i la Maria Mercè Marçal. Llavors em van venir a buscar, tot i que ja ens coneixíem ens havíem conegut abans, i ja dic que havíem fet coses abans, amb la Montserrat sobretot, perquè jo fes el pròleg. Llavors jo era crítica de poesia de La Vanguardia, i això els semblava que era una bona presentació que jo ho fes. Bueno, jo vaig accedir entusiasmada, però tant és així que no vaig fer només el pròleg, sinó que amb la Lluïsa Julià vam fer el pròleg finalment, però vam fer també l'antologia. L'antologia comença a fer-se amb la Montserrat Abelló i la Maria Mercè Marçal, i com que la Maria Mercè estava molt malalta,
li diu a Lluïsa Júlia que ocupi el seu lloc. És així que al finalment acabem fent-la la Lluïsa Júlia i jo. I aquest paisatge emergent, que va ser publicat el 1999, finalment. Però això havíem començat molts anys abans, com us ho dic. Llavors, també es va afegir la Mercè Ibars, bueno, es va fer una reunió, i la Josefa Contijoc. Anys després, bueno, vull dir, quan van fer el llibre, jo no hi vaig col·laborar-hi. No, el llibre no. Ara ja ha passat el llibre. Bueno, és que sóc molt sintètica, perdoneu. Després del paisatge emergent, que va ser el llibre aquest, que va ser un treball col·lectiu amb la Montserrat Abelló i la Mercè Marsal i la Lluïsa Julià, que va tenir molt d'èxit. Després d'això i d'altres, i de l'acte de 1992 del Pen Club i d'altres actes, es van afegir a lo que era el nucli, que eren aquestes tres primeres, o sigui, Montserrat Abelló, Maria Mercè Marsal, Neus Aguado, Lluïsa Julià, que entra per acabar de fer l'antologia, que va treballar moltíssim en els últims temps, i la Mercè Ibars i Josefa Contijoc. No em deixo a ningú, espero. No, jo crec que no et deixes a ningú. Bueno, ella diu que era abans que la Lluïsa. Jo sé que la Lluïsa era per el paisatge emergent. No sé si era abans o després, però bueno. Em sembla recordar que la Maria Mercè ens ho explicarà, era jurat d'un premi de poesia que va guanyar la Josefa. Sí. I a partir d'aquí vau fer l'amistat, no? Ell era jurat d'un premi de poesia. Sí, però bueno, és possible que tu estiguessis abans perquè em sembla que et va cridar la Mercè Ibars. No, a mi em va cridar la Mercè. En tot cas és igual, Neus, carinyo. És igual. Explica'ns alguna cosa de la Velló i alguna cosa d'Iber, va. Qui va ser primer, qui va ser després, no ho sé. Em sembla que va ser una mica l'hora, no? Que vau entrar. Va ser una mica l'hora. No sé, està clar qui vam començar, però després va ser una mica l'hora que vau entrar. Sí, el dia del dinar als quatre gats va ser quan d'alguna manera... La Constitució Oficial. La Constitució Oficial, no? Que llavors va ser tothom a l'hora. Perquè clar, no existia com a tal, perquè no érem ni sòcies, torno a dir. Bueno, doncs no sé, penso que la Montserrat Abelló va fer una feinada de por per la poesia en llengua catalana i per la traducció, com s'ha dit. I a més penso que molta gent, com també s'ha dit a la taula, moltes joves han continuat arran de la seva poesia, arran de les seves traduccions. Penso que això és molt important perquè no és gens fàcil, no ha estat gens fàcil per les dones d'abans tenir figures, no? Figures on poder sentir-se una reflectida, on poder seguir, on poder dir, mira, és per aquí, resulta que no estic sola, resulta que no estic boja, resulta que hi ha hagut dones més grans que jo, molt més grans que jo, que han fet, que han pensat, que han decidit, que han lluitat, que s'han rebel·lat. Penso que aquest és el llegat, a part de la gran qualitat de la seva obra, el llegat més important de Montserrat és poder dir que la segueixen, amb agraïment i amb admiració i que està obrint encara i encara obrirà molts camins a les noves generacions. A les noves generacions que estan sortint molt fortes, molt potents, amb una qualitat que no s'havia vist en molts anys i que felicito des d'aquí, que espero molts anys poder llegir aquesta nova generació de poetes joves i amb tanta empenta. Moltes gràcies. Gràcies. Ens llegeixes el poema, Neus? No vam quedar que llegiríem un poema? Ah, és veritat. M'havia oblidat de dir que sóc la dona
més emboirada, no és la paraula, despistada del món, lo de les dates tampoc... No, si voleu fer-m'ho al revés, fem-ho al revés, que serà més àgil. Que parlem i després recitarem un poema, cada un i jo també. Josefa, és el teu... No? Vale, doncs vinga, Neus, el tens triat? És les arrels i l'aigua? El que tu manis. No, doncs vinga. L'arrel de l'aigua. Llegiré l'últim poema de l'arrel de l'aigua. És un somni que he tingut. El temps quedava quiet, res no es movia. Lentament l'esfera del desig es desfeia en míriades de petites partícules. I era així, com plàcidament, sense dolor, moria. Molt bé. Josefa, és el teu torn. Esperem aplaudir-les totes al final, perquè si no se'ns farà molt tard. Josefa, el teu torn, gràcies. Vale, gràcies. Bé, jo tinc una imatge molt energètica de la Balló. Per mi era una dona doncs, optimista. La meva sensació era que era una dona d'una vida estrabada i esforçada, però sobretot sobrenadava el seu optimisme permanent. Per exemple, recordo que un dia m'està explicant què pensava de la mort i era una visió fantàstica, o sigui, que com aquesta, que sense dolor moria i la cara de felicitat que queden els morts, deia ella, etc. Bé, una dona, diguéssim, amb una vida viscuda forta i, com ha dit la Laia Noguera, que també ha parlat de l'optimisme, jo la veia una dona tranquil·la i al mateix temps en tensió, que semblen antitètics. Era clara de cap, com penso que no he conegut mai a ningú tan clara de cap com era ella. Tenia una visió neta de les coses, sense embolics, sense, com m'ha dit algú. Sí, jo, feia fàcil. Ho feia fàcil, o sigui que la cosa es resolia ràpidament, diríem, sense donar-hi massa importància. Segurament que no la tenia. Era una dona pragmàtica, insisteixo, lúcida i molt directa. Jo recordo que un dels últims dies que vaig parlar amb ella, bastant abans de que morís, que em va dir, bé, parlàvem de no sé què, el 2018 compliré 100 anys, tingueu-ho present. o sigui que vaig dir, no et preocupis, que segur que ho tindrem present. Bueno, llavors, ha dit l'Esther Pou, que era col·laboradora activa del comitè. Ella et renyaria, et diria que no era col·laboradora, que era fundadora. Ella i la Marçal varen fonamentar sí, i crear el comitè. I això ho tenia claríssim. A mi una vegada em va dir, ho has de dir, quan parles de mi ho has de dir. Perquè jo deia que formava part del comitè i ella em va dir, no, digues que sóc fundadora del comitè. Vull dir, una dona que tenia la virtut, diguéssim, de ser sincera i no fer embolics amb res. Llavors, no sé què més volia dir, penso que això és tot. Molt bé. Perquè està clar, què més s'ha de dir? Què més s'ha de dir? Molt bé, doncs ens llegeixes un poema. Ara llegiré un poema molt curtet i que m'agrada molt. Tot sembla ben senzill. Quatre parets fan una casa, un home i una dona, un fill, una taula, quatre cadires i un llit per dormir, néixer i morir. Tot sembla tan senzill, si fos així. Molt bé. Tònia, que t'has quedat allà, segueixes tu i després anirem venint cap aquí. Deixarem la Mercè pel final, que segur que ens ho ordinarà. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí, a tothom, per celebrar la poesia de la Montserrat Abelló i no només la poesia, sinó que, com s'ha dit aquí ja i es tornarà a repetir, aquesta vitalitat i aquest entusiasme
aquesta energia de viure que tenia i que ens transmetia i que de fet va fer que tota la vida que va tenir va ser una dona jove. Fins i tot en els seus 96 anys tenia aquest aire de dona jove que realment ens encomanava. Jo sempre li deia a Montserrat, tant de bo jo quan tingui 96 anys, si és que hi arribo, pugui tenir aquesta il·lusió de viure que tens tu i que vas mantenint. No? Bé, jo la Montserrat la vaig conèixer primer de tot, lògicament, per la seva poesia, pel llibre aquest, Vida diària, paraules no dites, que és un llibre que es va editar la Sal, quan la Montserrat en aquell moment ja tenia 63 anys, però era un llibre que ja s'havia editat anteriorment, quan ella en tenia 45, amb el títol només de Vida diària. I llavors l'Edicions de la Sal el va reeditar i va posar Vida diària i va afegir doncs, el Paraules no dites, que eren uns poemes nous que la Montserrat hi va incorporar-hi. Bé, aquesta edició de la Sal no es tracta ara de parlar de les edicions aquestes, però sí que era un petit cofre de tresors. Primer de tot perquè ens va enllaçar amb autores contemporànies que nosaltres coneixíem la poesia de la Caterina Albert, Víctor Català, el triumvirat famós de les poetesses, de la Maria Antònia Salvà, la Clementina Arderiu, la Rosa Leveroni, però les contemporànies nostres, com la Montserrat Abelló, doncs clar, era desconeguda. Gràcies a aquest llibre de la Sal, jo vaig conèixer per primera vegada la Montserrat Abelló. També vaig conèixer la Rosa Fabregat amb les Estelles, o també el llibre de la Marta Passarrodona amb aquest títol tan esplèndid que a mi m'agrada tant, que era A favor meu, a favor nostre. Bé, després vaig tenir un dia una trobada esporàdica, però la recordo perfectament, perquè era la sortida d'una conferència i la Montserrat, amb aquesta jovialitat que la caracteritzava, ens va reunir amb un grup de dones que estàvem allà i ens va dir, escolteu, sabeu què? Estic traduint la Sílvia Plath. Diu, i efectivament, l'any 1985 va sortir Arbres d'hivern. Per mi aquest llibre és un llibre cabdal, ha estat molt important. Primer de tot perquè em va donar a conèixer una poeta que jo coneixia esporàdicament en llengua castellana i me la va apropar amb la meva llengua. I per mi va ser tan important com aquest llibre de l'Emil Dickinson, que el Marià Manent va traduir, que va l'Escorpí, amb els llibrets de l'Escorpí, em sembla que va sortir l'any 1979. Són dos llibres que per mi han estat cabdals. I no dir després totes les traduccions que la Montserrat ha anat afegint de les poetes anglosaxones, fins culminar amb la poesia completa de Soc vertical, com ha dit ja l'Esther Pou, de la Sílvia Plath, bueno, com elles, etc. No m'estendré perquè ja se n'ha parlat prou, però sí que aquest bagatge de traductora de la Montserrat Abelló per mi és tan important com la seva aportació poètica. Ha aportat a la nostra literatura un tresor importantíssim i a més que ha obert portes i finestres no tant sobre la seva literatura sinó la de les poetes que ell ha traduït. Que sabeu que qualsevol persona poeta que tradueix, en certa manera també és una mica la poeta, no? ella mateixa, que reescriu la poesia aquella, no? Perquè li dona el seu sentit i les seves vivències. Bé, llavors ja parlaré de la relació personal que vaig tenir amb la Montserrat. Va ser gràcies al Comitè d'Escriptores, quan vaig ser-hi convidada, va ser ja els epígons els últims 3 anys, em sembla que va ser, per tant jo ja hi conto molt poc en aquest comitè, però sí que totes les reunions que vam fer quan la Montserrat ja era gran, ella continuava amb el mateix entusiasme, de fet era la mare del comitè, perquè com s'ha dit aquí, ella i la Maria Mercè Marçal en van ser les ànimes, i la Montserrat el defensava ens va donar suport a totes les
empreses que vam, o sigui, les conferències que vam preparar, els actes que vam fer, i no va faltar mai, que jo recordi, a cap de les reunions. Venia amb el bastó o acompanyada amb el noi que últimament la portava sempre, i sempre amb aquella il·lusió i amb aquelles ganes. I no només això, en les reunions del comitè, sinó també les festes. Hi ha un detall, ja que sí que expliquem alguna anècdota, en vull explicar dues, i amb això ja acabaré. Una és en el comitè, doncs, que quan vaig fer una festa d'aniversari vaig convidar una sèrie de gent, doncs la Montserrat lògicament s'hi va apuntar com la primera i va trucar, recordo quan va trucar el timbre, va venir amb una planta i em va fer tanta il·lusió que va ser un regal esplèndid d'aniversari que vaig tenir, no? Llavors ja tenia 94 anys, qualsevol altra persona hauria dit, mira, a la festa doncs hauria donat alguna excusa, doncs ella va venir a la festa. I després una altra cosa entranyable que a mi m'agradaria explicar és que ens estimava molt el comitè, no tan sols a totes les honorables companyes que el van inaugurar, sinó que a totes. I mostra d'això és que jo una vegada, un estiu, vaig portar un braçalet a cada companya, no sé si ho recordeu, que eren de pedretes de diferents colors, i a la Montserrat li vaig regalar un que era el de pedretes negres brillants. Doncs bé, un dia, jo escoltant la seva poesia per internet, el dia que li van fer l'homenatge a l'Art Santa Mònica, que va ser un homenatge fantàstic perquè a més va ser 3 mesos abans, em sembla, de la seva mort, per tant va ser el dia que pràcticament va últim que va sortir a recitar, doncs em vaig fixar que portava precisament aquest braçalet de les pedretes brillants negres que li vaig regalar el dia aquell. I ja està. Doncs si haig de llegir un poema, el llegeixo. Sí. Jo he escollit un poema també del primer llibre de Vida diària, Paraules no dites, que hi ha una cosa que encara no s'ha dit i que sempre es diu, que pensava que sortiria, però potser jo ara ho dic, sóc la primera, que és la divisa de la Montserrat, que diu: estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Aquest vitalisme, aquesta intensitat, com ha dit avui la Laia, intensitat de cada petita cosa, de trobar amb cada petita cosa el seu alè, doncs és el que la va caracteritzar. Llavors, jo he agafat aquest poema que parla de les mans, i les mans aquí són com una metàfora sensorial, un símbol terrenal, perquè amb les mans doncs, hi ha l'alegria, la tristesa, el plaer, el dolor, l'amor, en definitiva amb les mans també estimem. I aquest és el poema que diu: envejo els ocells perquè tenen ales, però no tenen mans. Envejo els arbres perquè tenen branques, però no tenen mans ni ungles. No teixeixen xarxes, ni fan cistells, escombres, garlandes. No poden trenar cabells, sospesar pedres, ni vestir cases. Hem baixat els ocells, però les mans són fortes, estimen, donen i accepten. Vull mans i no vull ales. La mà vella, arrugada, aquella mà tan dura i l'altra tan blanca. Llarga, afinada, mística, càndides mans d'infant, tot just nades i que ja clamen. Molt bé. La Maria Teresa. Bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí. És un goig molt gran poder compartir aquest homenatge. Gràcies a l'Araceli i gràcies a l'Ateneu Barcelonès. Només diré del comitè d'escriptores una de les coses més importants que, en fi, m'emportaré com un tresor, independentment de la feina feta,
de la qual hi ha molts records, com per exemple els itineraris que va dissenyar la Josefa. Jo crec que el tresor més gran a nivell personal és haver conegut a la Montserrat Abelló. Ho dic de tot cor, és així. La Montserrat m'ha connectat amb moltes coses vitals, amb moltes persones, gràcies a, en fi, a la qual l'efecte s'ha augmentat. I estic veient un triangle format per la Montserrat Abelló, molt especial en la meva vida, que és la Ima Tejero i el Xavier Montoliu, que sempre formaven part de les nostres converses i, en fi, els sento molt presents a dintre meu. Tal vegada no hi hagi cap paraula tan senzilla i carregada de sentit com la paraula gràcies per adreçar-me a la Montserrat Abelló. Gràcies, estimada Montserrat. Gràcies. Més enllà de la seva obra poètica tan important, tan vital, tan arrelada a la vida sense artificis i per això tan radical en el sentit etimològic de la paraula, més enllà de les seves magistrals traduccions, més enllà dels seus compromisos ideològics, més enllà de tot això tan admirable, també voldria expressar-li un profund agraïment per aspectes tal vegada més intangibles, però que també fan que la seva poesia i la seva trajectòria siguin alhora tan insubornables, tan valentes, tan serenes, malgrat el cor salvatge, per emprar paraules de la seva admirada Maria Àngels Anglada. La saviesa, l'alegria sempre amb un deix murri i càlid, l'amor-amistat, el no tornar mai mal per mal i el coratge, aquell coratge del qual també parlava Karen Blixen en la darrera entrevista de la seva vida, quan deia «Sense coratge no hi ha manera de viure». Dels records més vius i que sempre preservaré com un tresor sagrat són els, tal vegada els últims berenars que havien fet a casa seva en la darrera primavera de la seva, la darrera primavera de la Montserrat, ella i jo. Ella intuïa que aquelles trobades representaven molt per a mi, per molts aspectes, un dels quals era com feia créixer l'ànim per continuar fent novel·la, escrivint novel·la, per exemple. Com mai aleshores vaig poder sentir ben fort el batec de l'amistat, del seu coratge que enfortia el meu, de la seva alegria que feia créixer la meva. És curiós que en aquells berenars es repetien, sortien molts noms estimats d'ella, però sempre repetien, sempre sorgien el nom de la Mireia i el nom de la Laia. Avui he entès una mica més per què, ja ho intuïa, però avui he entès una miqueta més per què. Aquests aspectes intangibles, en part, i creadors de realitats benignes, la saviesa de la Montserrat Abelló, repeteixo, l'alegria, l'amor-amistat, el no tornar mai, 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 mal per mal, el coratge presos al seu costat, són llavors molt precioses. Aquests darrers dies, rellegint uns quants poemes seus, he tornat a constatar un fet significatiu i constant en el seu camí, la fidelitat al pensament propi i la fidelitat i lliurament, sense reserves, a les persones estimades. En aquest sentit, totes les endreces dels poemaris que van des del 2006 fins al 2014, Memòria de tu i de mi, Poemes d'amor, El fred íntim del silenci i Més enllà del parlar concís, totes, en certa manera parlen d'aquest amor-amistat. Els quatre llibres estan dedicats a les persones que estima i que l'estimen. Això és molt significatiu. Com a mostra l'endreça del seu llibre Més enllà del parlar concís. A totes aquelles persones que he estimat i m'han estimat, i aquelles que estimo i m'estimen, sense les quals res no hauria estat en mi, em seria possible. Bueno. Tal com ha deixat escrit el gran poeta coreà So Jong-ju, l'art de la poesia és deixar un tresor esperant al fons. Tenim aquest tresor poètic de la Montserrat Abelló esperant al fons i tenim el tresor de la seva art d'estimar, una llavor que jo voldria saber buscar ben endins. Gràcies, Montserrat, gràcies. I ara llegiré precisament el seu poema Buscar ben endins, del poemari Més enllà del parlar concís. Buscar ben endins d'aquella cosa fosca, tractada de fugir la placidesa, ser, la voluptat de ser, viure en l'aire que t'envolta, en el vol d'un ocell, en la frescor d'una poncella, en el perfum intens del gessamí, no tenir por de morir,
saber que el miracle és viure. Molt bé. Joana, són dos quarts, jo no voldria que es cansessin i falten tres testimonis, però jo penso que val la pena perquè, a més, queda el testimoni gravat aquí a la casa. Bona tarda. L'amistat amb la Montserrat va néixer gràcies al gran interès que ella sentia per la poesia de dones, per les veus tendres i fortes, com ella deia. Poesia que ens apropa a nosaltres mateixes i arrela en la consciència de llibertat. La inquietud compartida es va fer confiança i complicitat i la seva presència terrena va esdevenir tot un referent en aquesta aventura de paraules i consciències. Presència terrena que més d'una vegada vaig arribar a relacionar amb la figura d'un arbre. És per aquesta raó que he escollit el poema que ara llegiré. Planta sobre la terra els peus, ja no tenir por. Sentir com puja la saba amunt, amunt, créixer com un arbre. A la seva ombra, aixoplugar algú que també se senti sol, sola, com tu. Com jo. Gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies a Araceli per haver-nos convidat i haver compartit aquesta jornada tan entranyable que ens acosta més a la Montserrat. Quan ens va deixar la Montserrat ens va quedar una gran buidor. Sabíem que amb ella se n'anava la nostra mare poètica. Ella ens va infondre tota la vitalitat per viure i per escriure. I així ens ho deien els seus versos, plens d'optimisme. Una de les forces dels seus poemes és l'aigua, com el foc, font de vida. Ens en parla el seu llibre L'arrel de l'aigua. I us en recitaré un que parla de l'aigua i de l'acte d'escriure. Diu així: desenes de miratges, cercles i més cercles, aigua que gira vertiginosa, sempre engolida. Al mig, la força d'una mirada que juga amb la dolçor de la pell i busca l'arrel fonda de l'aigua. El que tingui és un llapis a la mà, un paper estès davant meu i el desig d'escriure, noms plens de tendresa. El color és el blau, blau fosc de la tarda, atzur del mar a migdia, blau, blau cel del cel, i el blau cendrós de l'oblit. Jo no ho voldria i busco el roig de la sang, pell endins. Molt bé. Sí. I la Mercè Otero, bé, que diu bé, que no, vas ara treballar molt, Mercè, en aquest comitè. Bé, sí, però jo vaig ser pràcticament l'última d'arribar. L'única cosa que és clar, vull dir, tot el tipus de grups i d'associacions i tot plegat, vull dir, tenen una vida, no? Vull dir, i aleshores en un moment determinat sembla que hi ha com una travessia del desert i es perd. Aleshores a mi, quan l'Araceli ha dit ara és el moment de tornar una altra vegada, vull dir, a posar en marxa el comitè d'escriptores del PEN, vull dir, a mi em fa l'efecte que aquesta és una proposta. És una proposta que, vull dir, que s'ha de prendre seriosament, vull dir, perquè hi ha hagut ja el canvi generacional. Vull dir, és clar, vull dir, parlàvem estem parlant de la Montserrat Abelló, després, vull dir, ja veieu que la Quinta, que estem aquí al mig, però ja també tenim una edat, i aleshores és evident que hem de passar, vull dir, el testimoni a la generació següent. I aleshores, vull dir, el PEN, vull dir, veritablement, per la força que té a nivell també internacional, vull dir, per la literatura catalana i per la literatura de dones, és molt important. O sigui que, vull dir, ja que diuen que jo vaig de motor, vull dir, aquí el que poso en marxa, si és possible, és tornar a reenganxar vull dir, les dones escriptores actuals i traductores, vull dir, per tornar a engegar el comitè d'escriptores del PEN, perquè, vull dir, les coses tenen pujades i baixades i ara és un moment dolç i em fa l'efecte que aniria bé.
Jo, en el cas de la Montserrat Abelló, vull dir, passa aquelles coses de les genealogies que també ens passa a nosaltres, bé, la meva germana i a mi, que segons a quin lloc anem, som les filles de la mare, no? I en canvi la meva mare, segons a quins llocs anava, era la mare de les filles. És clar, jo en aquest sentit, vull dir, per mi la Montserrat Abelló, vull dir, és la mare de la Mireia Bofill, enteneu? Vull dir, aquesta va ser l'entrada que vaig tenir. Bueno, després, vull dir, ja tot el reconeixement de la seva personalitat i de la seva alba literària, vull dir, tot això ja les companyes ho han dit i és allò que ja no puc afegir res més. Però aleshores sí que voldria afegir el punt que potser no ha sortit, que és el de la militància feminista. Perquè ara que estem justament el 8 de març, vull dir, jo he triat un poema que per les dones de Cala Dona, vull dir, és una mica també com això, com el lema, no? Que és el que dedica, bueno, que ja no una dedicatòria, vull dir, una entrega a Virginia Woolf, i que diu: "Cadascú ha de tenir la seva cambra i un pati blau on passejar els seus dubtes." Vull dir, doncs, vale, doncs aquesta cambra i aquest pati blau, vull dir, segons com, podria ser una altra vegada el comitè d'escriptores. O sigui que aquí queda. I després, tenint en compte que aquest 8 de març, vull dir, és el de la vaga de les dones, dels treballs de cura, doncs resulta que hi ha un poema de la Montserrat Abelló que per mi és una crida, perquè fixeu-vos si té actualitat. Diu: "Avui sóc orgullosa del meu temps i em dol de malversar-lo. No faig res, no cuso ni planxo. Vaig de pressa, passo i repasso 10 cops per un carrer. Escruto les mirades perdudes de tan fixes. M'aturo a les botigues, veig les modes, els colors verds i blaus. M'obsedeixen els pintors abstractes que parlen com els muts. Em miro les mans, les meves i les vostres. M'acosto a delerar dels quioscs, cerco llibres i noms, sobretot noms. Ignoro la premsa que baladreja mentides, si la veritat és sempre evident i pura com un part. Tinc pressa, arribo al mar que em portarà ben lluny, però és fals, s'han acabat els miracles. Retorno a casa amb pas més segur a la vida diària." Gràcies. Molt bé, jo penso que ha estat una sessió molt completa, i si d'alguna manera us he posat això a pantalla i acabaríem aquí, és perquè, si voleu, la faceta aquesta rebel·li tan necessària amb la qual m'identifico, el podem dir junts. Ara ens l'han tret. Aprenc a dir no. Aprenc a dir no. Vinga, vinga. Vale. Amollo la nit i la veu amarga. La veu esperançada i aprenc a dir no. Que ja no és temps de plorar, ni de lamentar-se, ni tampoc de cercar excuses fàcils. I aprenc a dir no. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la taula.